Nosaltres som aquesta esquerra. L'esquerra que creu en l'obertura, que creu que la llibertat, la igualtat i la fraternitat poden anar juntes. Som l'esquerra republicana. I és per això que volem una Barcelona republicana també, perquè creiem que podem ajudar a construir una Barcelona en la qual no hi hagi murs i en la qual podem bastir ponts en totes direccions. Aquests dies ho hem anat proposant i jo crec que en tots els àmbits. Ara mateix estava a la ponència de la dona, com es poden enderrocar tants murs pel que fa al gènere també. La proposta que hi hagi instruments per polítiques transversals a l'Ajuntament de Barcelona i on calgui, per tal que a tot arreu es tingui en compte l'equitat, aquests principis d'equitat i les polítiques de la dona que són tan necessàries. Amb aspectes socials, n'hem estat parlant molt. Tampoc volem els murs que separen aquells que tenen feina d'aquells que la busquen i no la troben. Aquest tampoc el volem, aquest mur. I sempre hem dit que volem representar la Barcelona pencaire, la que treballa molt, la treballadora, la de sempre, la industriosa, laboriosa i la que vol treballar i troba feina. Aquesta és la nostra. O el mur de la marginació, entre barris que tenen una renda familiar, que és una setena part de la renda familiar que tenen altres barris. Això és un altre mur, és un mur social, és una trinxera també, potser no és física, de vegades també. I això no ho volem. Volem bastir ponts, volem una sola ciutat.